al bosc de Collserola. Sempre fem horts, coses domesticades. Avui, salvatgia. Estem mirant rastres pel bosc. És superinteressant. Aquí, un tronc. Sembla un tronc que ha caigut, sense més. Però veiem grans pistes de l'enorme biodiversitat que hi ha al bosc. Des d'aquests foradets de tèrmits. Trobem per aquí forats Per aquí anava una formiga d'aquestes que viuen en els arbres morts, que se'ls comencen a menjar. Aquí, bava de llimac. Més enllà es veu que un picot ha estat buscant escarbats que viuen a la fusta. En molt pocs centímetres trobem una biodiversitat immensa. I tots aquests animals, juntament amb les bactèries i els fongs, fan que una cosa tan dura com la fusta es torni pols i caigui sobre terra i sigui adob pel bosc. El cicle de la matèria. A la natura es recicla tot.